escoltareu, la va fer Guillem de Fac. Més de mig manacorí i fi d'Antoni cremat, la va fer a Sant Coleta, una hora baixa de març. Tots volguem que per molts anys li puguem seguir cantant. Deien que ha arribat a 50% dels taverners plantats. Nosaltres a Can 60, que millor no sabeu el que és, però que tampoc és massa important, com et ara, sempre deien al començament que no a la gent que ven o que venien nostres recitals que no paguin el moll, perquè qualsevol cosa que vos pugui dir, el que vos crida serà més interessant del que jo dic. I és veritat, no és una cosa. Després quan comenci jo, al fons, una altra cosa. Bé, aquest acte no l'havia de presentar jo, havia de venir com a màxim representant i exponent de la nostra educació i la nostra cultura, en Rafael Bosch, però finalment no ha pogut. Ha enviat un mail que ja serà Montiel, però per raons òbvies. En Cardó no havia de venir de públic, però tampoc ho té aquest dia. En Bosch diu, ha enviat un mail, diu que agraeix profundament en el poeta aquest poemari trilingüe, paradigma de la filosofia que el govern vol introduir a les escoles i per extensió al conjunt de la societat. Gundag Juan Alfonso. Així, respectant la seva filosofia. Jo faré uns agraïments, o trobo de manera... Els agraïments els fan els autors, no? Però és igual, així ja t'ho pots anar directament per fer. Si vols agrair també pots, però... Jo vull agrair totes les institucions que no han col·laborat en aquesta edició d'aquest llibre i que mai hi col·laboraran. Per raons òbvies, basta que llegireu el primer vers i ho entendreu. I agraïments, i ho dic seriosament, a totes aquelles persones, institucions, partits polítics que dia rere dia s'entesten a... No sé si posar-me les coses més fàcils, però sí a motivar-nos. En moments complicats en què un diu, tanmateix, representa una sèrie de gent que de vegades representa una minoria absoluta en els parlaments, si és que hi són, tanmateix lluitant contra parets i contra una societat que no està ni molt manco conscienciada com per fer-me un costat en aquesta lluita, tanmateix això no servirà per res, però aquests dies sempre surt un circunvalar, un UPyD, un ministre verd, un Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, esperonar-nos i motivar-nos, i això és així, no? Sempre hi ha un beneit disposat a alegrar el dia, i això s'ha d'aprofitar, perquè en aquests moments, o al meu cos jo, ho necessitem que l'enemic piuli, no ho fa aposta, no? Jo estic segur, convençut, que no ho fa per provocar-nos. Són així de benets, són així de curts i són així de curts, no? Però serveixen. En aquests moments, persones com jo i gent que conec que molt de dies s'aixeca desmotivada i desmoralitzada, aquest tipus de gent, doncs serveix. I gràcies a ells, crec que tenim escriptors més bons, glosadors que glosen més bé i poetes que fan llibres com aquests. Després també, jo de vegades, ja xerrant de Joan Alfons, de vegades, des que vaig començar, el primer pic que vaig guaitar en aquest llibre, que no era la versió definitiva, vaig pensar, al final hi ha temes que la majoria de temes es repeteixen, des de la Terra Francesa, després Caigos de Combat i ara Manual d'Instruccions, com jo mateix explica a la contraportada, és un autor, els seus trets essencials maduren, però mai s'aparta d'una línia bastant definida, en temàtica i en estil. I jo comparo un Woody Allen, que tothom em diu, és que sempre fa el mateix, però és que ho fa molt bé, i m'agrada, i vull que continuï fent el mateix. Després, una altra cosa que m'ha cridat l'atenció, i que li havia dit a més en forma de pregunta, perquè me demanava idees per qüestionaris i entrevistes, que passa de la indignació a la resignació, de la indignació, diguem, motivadora, de la crida a anar a lluitar, anar a la trinxera perquè ara és més necessari que mai,
a la resignació en qüestió de línies. Aquí, a la pàgina 68, trobem escric poemes d'amor en una llengua que aviat no parlarà ningú. I a la 69 diu, sempre amunt, sempre a l'esquerra, anònim lluitador, sempre contracorrent, indomables, rebels, irreductibles, victòria o mort, aquesta vegada no passarà. Tu dius, cony, què queda? Sí. Però la següent reflexió és que l'entén perfectament. Allò me passa per allò que vos comentava. No? Depèn del dia, depèn qui hagi xerrat, depèn de la llei que s'hagi promulgat, de la sentència que s'hagi dictat, un està d'un ànim o de l'altre. No? Per això sempre és necessari un Jorge Campos o un Benic d'aquest estil, no? per motivar-nos en moments baixos. I res més, jo simplement també li demanava mig en broma, mig seriosament, bueno, i els dies, si al final s'aconsegueix la independència, que no, hauràs de canviar no sé si d'estil, però almenys de temàtica. Però no, estic segur que no, perquè té molta de dins, o sigui que esperem que la independència, quan arribi, que sigui pres, però que no mati el poble. I ja està. Jo, constant tot això, el safrejat, el gran poeta, diria la independència es cal i que no mori el desig. I poesia és desig, i poesia és vida, i poesia és política, i tot és política, i tot és poesia. No, aquí, en un estat independent, també tenen res per lluitar. No tinguis dubte, aquí matem molt d'impliment, nosaltres quedem bastant irredents aquí, que quedarà molt, perquè... Però s'ha dit. I doncs, pues ara, per mi, però fareu un recital de poemes de moltes instruccions. I el primer de tot, voldria parlar del dia d'avui. D'avui es fa 20 anys que van assassinar uns nazis a Can Guillem Agulló. I aquest llibre que he dedicat a ell, d'igual manera que el primer llibre el va dedicar a en Jaume Serra, un lluitador republicà i nacionalista, perquè jo crec que si per qualcú avui en dia pagui la pena lluitar, no és ni per futur, ni per nostres fills, això que se sol dir, sinó per els morts, per els nostres morts. Jo crec que el nostre homenatge de continuar lluitant és per ells, per en Guillem Agulló, per en Jaume Serra, per tots els que aquest dia també estan homenatjant que van morir les cunetes de Mallorca, per tots ells val la pena lluitar. I a tots ells, i de dir que vinguem, però ho faig per extensió a tots. Tots que han mort represaliats, o que fins i tot d'altres generacions han mort de malaltia i no veuran a lo millor un temps millor que puguin prevenir. Com per exemple, que Catalunya avui es demani un estat independent i nosaltres veurem què vol que passarà. Però jo vos he de dir que vaig escriure aquest poemari entre l'any 2005 i l'any 2007, en un moment en què estava bastant deprimit per tota la situació que veia. Ara encara ho estaria més si l'havia d'escriure, perquè la situació de repressió, imaginació dels nostres dies, la nostra cultura, ara és molt més greu que quan ho vaig escriure, però en aquell moment no hi veia, diria, un fil d'esperança. En canvi, ara sí que ho veig, el fil d'esperança. O sigui, crec que és el moment que estem passant a nivell del Principat i respostes cada vegada més importants com la manifestació del 31 de desembre de l'any passat o els enllaçats i totes les respostes que s'estan donant a aquestes polítiques en contra de la llengua, la cultura i la solidaritat social, a mi em fan pensar que les coses poden millorar. I amb aquest poemari, més que res, el que jo vull reflexar és què és aquest poemari per jo. És un manual d'instruccions de cara a fora i que per jo ha estat una espècie de diari personal. O sigui, jo quan escric la meva poesia, jo escric el que jo sent en cada moment. És com una espècie de diari que jo vaig fent amb una prova poètica i després de cara a fora, aquest llibre, per exemple, crec que s'idea d'un manual que en el fons ho és, podria servir per que molta de gent veia reforçats els pensaments que compartim. Una de les coses que m'agrada a mi dir, que surt un dels aforismes,
per la meva, per meus llavis, parlen les meus mudes de tants. I jo vull ser un poc això, la veu de molta de gent que pensa per nosaltres i que no, que està a casa seva, que em fa ser com viure quotidià i que tard o l'hora, tots plegats, sortirem a les carrers a dir prou algun dia d'hores. I ara començaré a fer la cita. Aquest som jo, contra les cordes. Aquest som jo, en el punt de mira, perdent la meva fe. No m'agrada que es canviïn de lloc, ni la lluna ni el sol, ni que la marea estranya esborri antics escrits, aquelles, un temps desertes, ni que paraules forasteres li canviïn el nom a les pedres, ni que es perdi el respecte per la terra, aquesta terra, la meva terra. Mira-la com un etge, mira com guaita, com ho fa l'aire coronant l'alta fortalesa, vora la seu, que mai ha secret sent pedra, d'arquitectes que projecten silencis. Conjurats de paraula i arrel, conjurats com esperits fidels a una causa justa, conjurats sense rostre, secrets, anònims, inexistents, conjurats amb el cor ardent i els llavis fosos pel foc, conjurats per la pàtria sense esperar-les a canvi, ni dels déus ni dels homes. Ara respira sobre el mur insomne, Joan Perucho. I edificarem un mur inexpugnable, defensat per gàrgoles formidables que prendran forma de poble en la pedra. I arribada així a l'hora dels juts, expulsarem les obtuses veus dels sacerdots dogmàtics del temple sagrat de la pàtria. I no demanarem perdó per dir el teu nom, ni cercarem excuses vanes per no nomenar-te. Manifestació. He sortit al carrer com tantes vegades. He pregat a l'asfalt dels impossibles. Sé que tot allò que no hauria de passar, passarà. Però desafiaré el silenci imposat. I sortiré al carrer tantes vegades com calgui. I em perdré, si cal, encadenat en el temps. I la lluita m'acompanyarà tota la vida. He mirat d'ençà fa tants d'anys morir la nostra terra. Però mira avui les nostres muntanyes. No et semblen flames enceses amb el foc de la nostra agonia. Tanta bellesa no ha de morir mai. Continua amb el somni d'una pàtria impossible. En la trinxera deixes enrere tantes coses. Els silencis es tornen fredes boianetes esperant el següent assalt. No hi ha rereguarda. Som l'última defensa. L'enemic mai no mor. Bruta política! Bressol de la traïció. Del blanc en dius negre. De la mentida en fa religió. Bruta política! Bressol de la traïció. Renta't la boca bruta tu que et tens per bon orador. Maleït siguis, polític fastigós, amb el pet a la boca i en el cul de roba. Variació sobre un poema de Navalis. Sovint no puc sinó plorar amargament perquè et mors i molts dels teus fills t'obliden mentre encara ets viu. Indivisible per la gràcia de Déu, la seva església i els seus bisbes, els seus jutges i les seves presons, la seva policia i la seva repressió, les seves ràdios i les seves televisions, els seus diaris i els seus editors, la seva escola i els seus professors, la seva música i les seves cançons, la seva literatura i els seus escriptors, el seu exèrcit i els seus canons, el seu parlament i la seva constitució, la seva monarquia i els seus successors, la seva bandera i la seva nació, la seva llengua per damunt de tot, la seva planificada espanyolització. En els miralls hi ha reflexos que tan sols els cecs són capaços d'intuir. En el camí hi ha pols, cendres d'un poble que prest deixarà d'existir. I jo seré pols d'aquest camí, seré cendra, seré poble. I malgrat els errors i les decepcions, encara som l'única esperança. Perquè ningú no entén que un dia podrien decidir refer-ho tot, canviar-ho tot per sempre. Tota la nostra vida no és sinó l'oblit d'una imatge. Hem d'oblidar. Feia temps que us ho volia dir, però mai no trobava el moment. Som un buit en el temps. Un gran silenci.
Esperàvem inútilment la resposta dels déus. Érem molts els que dubtàvem en raó de la nostra no existència. La terra i el cel ens han oblidat. El temps ja no importa. S'aixequen arreu blocs de ciment i ferro, sorgits de bones d'asfalt, com assentaments estranys a casa nostra. Primer fa l'holocausta, després l'interior, colonització planificada, extermini en execució. He intentat estar una temporada sense escriure poesia política, però m'ha resultat del tot impossible. La trista realitat que m'envolta m'obliga constantment a adoptar mesures d'autodefensa. Mirau, tots els que els vostres ulls siguin capaços de bastar i guardeu-lo a la memòria, que ara hi ha un avui i un pont, potser demà hi restarà només una còpia. La bellesa i la bellesa es veuen reemplaçades per una ficció artificial, postissa, sense vida. L'especulació no perdona. Són pedres, pedres sense nom, pedres sense memòria, pedres d'esqueixats paisatges, pedres que ningú interessa. Cada instant que passa, l'enemic es torna més fort. El combat serà desigual, però no podem esperar més. Un vent cru es glaça els ossos. Em dolen estelles que abracen laments d'una llarga i llarga espera. Em cremen les flames del més vell foc que ha existit a la terra. No hi ha pressa en el silenci. Visc i mor pel foc. Som negres de veu i d'ànima esclava. Sentim el vertigen córrer per les nostres venes i les esferes devastadores i els lluminosos crepuscles ens recorden que la bellesa no és retòrica gratuïta. Les ànimes innocents es diuen adéu, jo us dic adéu. Un pesat silenci es fa als inferns, o cels de pluja vermella, i veig llum màgiques, records d'infantesa i de somnis, temps de rovell i ferro sota la neu corqueada. Et podria confessar tantes coses, però aleshores un petit calfred i la resta fou tan fàcil com sortir i tancar aquest pesat silenci. Els ulls minven i el parpell resta quiet, sol. Caminam incògnits sense que els ulls dels mortals traspassin els nostres ulls. Som d'enes reminiscències de llum que es difuminen per les silencioses portes que es tanquen imperceptiblement. Prou de misèria humana! Les ànimes innocents es diuen adéu, es diuen adéu, ja us dic adéu. Mentre l'ardència resplendent del mestratge del foc persevera i l'espurneig crepitant de la soferència senyora de flama s'imposarà l'utopia dels cors valents. Manifest de la impotència. Davant totes les desfetes, davant totes les agressions, davant la destrucció del territori, davant la persecució de la llengua, davant la marginació de la cultura popular, davant l'opressió de les senyors d'identitat pròpies, davant la inutilitat manifesta dels nostres polítics, davant els somnis esvaïts i les il·lusions esgotades, davant els insults i les mentides, davant les raons oprimides, davant les veus menys creades, davant el seu capitalisme voraç i insaciable, davant el seu imperialisme caduc i fastigós, davant el seu colonialisme més agressiu, davant els editors més fatxos i covards, autèntics professionals de la mentida, de l'insult, de la blasfèmia i de l'odi, davant tot això, els nostres ulls estorats, que no donen crèdit a tanta baixesa, a tanta vilesa. Després de més de 25 anys de la mort de Franco, continuen manant els mateixos de sempre, sense careta, a cara descoberta, a la benedicció de l'Església, com sempre, a les butxaques plenes, com sempre, a la companyia dels mesquins i dels ignorants, com sempre. Davant de tanta merda i de tanta hipocresia, no es queda res més que la valenta voluntat de les llàgrimes. Tanmateix, el temps se'n va i es repeteix una vegada més la mirada trista del payaso. Cendres a les cendres, aixes tu aixes, que cantava David Bowie. En març, en Groucho Marx, deia que la política és l'art de cercar problemes, trobar-los,
Fer un diagnòstic fals i aplicar després els remeis equivocats. En març no s'equivoqueu. Només ens cal agrair la certa generositat de l'enemic, la seva indulgència, que ens permet amablement contemplar, planificar i assegurir la nostra pròpia extinció. Gràcies. Són imatges trucades que s'emmirallen en l'inabastable espill cruel de la vida, paraules enganxades, màquines, en una claror immensa. Podríem afirmar, pel resultat de l'autòpsia, que el mort era ben viu abans de morir. Els polítics sacrifiquen la seva defunció en el decurs d'un curset de moralitat pública. Per què amaguen el dol? Per què la senten les mateixes coses? Per les mateixes coses? La brevetat copetja un cert interior. La persistència manifesta que res no ha canviat. Les gavines tornen com cada dia són reus i ja no em queden ganes de plorar. Potser alguns ens ho han cregut massa i d'altres no hi han cregut mai. Són peces descatalogades, en subhasta, el pitjor postó. Érem joves i innocents. Érem generosos i estàvem convençuts de tenir el temps i la raó de la nostra part. I ens equivocàrem. La desesperació que ens envolta ara és conseqüència directa d'aquella il·lusió manllevada. És el dolor del mal morir en un context nou en què l'amor i la tendresa són història. Hem estimat, en desmesura. Abans veure com s'enfosqueix tot, que mirar els traïdors, el seu rei. Abans no veure ningú que visqui, que mirar la nit de la pàtria amputada. Abans que tenir ulls per renegar dels avantpassats, perdre la vida, però conservar pur el nom. Això va escriure el poeta vietnamès Nguyen Dinh Chieu, que va viure entre els anys 1822 i 1888. Quan les flames reneixin de cendres un temps apagades, s'aixecaran espurnes de sang com roig somriures de llibertat. No hi ha rendició possible. Que no veieu que ni tan sols els morts no rendeixen. Per no tenir, no tindran ni tan sols el plaer de desarmar-nos. Presentarem batalla a la darrera trinxera, a la fossa més fosca. I en aquest últim front, sota els estels, hi restarem ferms, decidits a lluitar fins al final. Desert de silencis, com un mut camp de batalla, que ningú no pugui dir que no hi vam ser. Alegarem la bandera negra, mai no rendirem, serà victòria o mort. En cap cas que no esperin de nosaltres, clemència. S'alçaran milers de baionetes, com camps de blat abans de la sella, apuntant un cel encès, sacrifici de flames, inici del combat. Demà, la llum de la glòria brillarà per a tots nosaltres. Vencerem la ràbia pútrida de la impotència i empunyarem la memòria del foc. Potser no existirem demà, però que bella serà aquesta darrera lluita. Qui m'ho digui, en digir o sentir els meus escrits, no m'ho dirà més a mi que el meu poble. I què podré dir d'aquest silenci que és el nostre? Voldria anar per mar i fer estona. Les il·lusions es consumeixen a poc, sense esperança de retrobar-ne de noves. Cerca en mi un sol, sense ombra. M'estimes encara? Lent declinar, histèrica horitzó, d'una terra malmenada i malvenuda, senyera esqueixada de l'existència. Com un foll, tancat sense portes ni finestres, voldria incendiar imatges de combats llunyans i acroquear els ulls sense fer cap esforç. I a l'anar lent i profundament i no preguntar-me més què serà de nosaltres. Es fermenta el futur, tan sols un lleu plogim de l'at a la sang entre les ombres. Flamejaran les esfraïdes banderes i les espases esdevindran remembrança. Intuesc que aquesta pàtria morirà amb mi. Reconstruir, pedra a pedra, una imatge perduda, un vell pont. Gràcies. Si no vols fer un llibre o...
I doncs, si no teniu cap pregunta, encantat de que hagueu assistit a la presentació del llibre i senyor Sapartera. Jo tinc una pregunta. Sí, digues. Què és per tu la poesia? La poesia és... Qualcú dirà que això no és poesia, però jo el que és diré que és poesia... És un martell! Moltes gràcies. I divendres taverners a... Això, a l'Iterra. I que mai més no hagi guerres ni lluites entre germans.